Hola, em dic Blanca Foti Mangrinyan, soc graduada en Turisme i us vinc a parlar de la meva experiència amb l'Erasmus Plus Pràctiques, en concret a la recepció de l'hotel Mercure Hatfield Oak Hotel a Hatfield, Hertfordshire, al Regne Unit. Doncs bé, després de la selecció prèvia a la UJI, la meva selecció va ser mitjançant una crida telefònica, ja que el que volien fer-me demostrar l'objectiu principal era dir que tinc el nivell d'inglès necessari per aportar el meu dia a dia, ja que el dia a dia a la recepció de l'hotel seria contestar a crides telefòniques, respondre a l'email i sobretot tractar amb els clients. Per tant, havia de demostrar aquest nivell d'inglès. Una vegada tot això, aquest procés va passar, em van enviar informació sobre el tracte que tenien amb els interns i amb altres estudiants en pràctiques, i ja que no ens remuneren d'una forma, no ens remuneren amb diners, la remuneració que ofereixen, o en aquest moment que oferien, era la d'estar en una staff house, que era com la casa cedida per l'hotel, per als que som estudiants en pràctiques, i també, sobretot, les dietes. Si estaves en l'hotel treballant per la vesprada, doncs podies dinar allí, o pel matí doncs podies dinar i desdejunar. Per tant, ha sigut prou positiu en aquest aspecte. També una cosa molt positiva que tracta d'aquesta experiència i la paraula amb la que la descriuria seria internacionalitat, ja que es tractava d'un hotel molt internacional perquè estava molt proper a l'Universitat de Hertfordshire, a uns 5 minuts a peu, i molta de la clientela era una clientela internacional. Per tant, era molt divertit i també una experiència molt enriquidora. També era un hotel principalment per a empreses i empresaris, ja que moltíssima gent ve a fer entrevistes de treball o ve per al treball i quedar-se una nit, i etc. Però en general, en termes generals, ha sigut una experiència molt internacional. Un dels aspectes no tan positius d'aquesta experiència, a la meva opinió, era el tema dels horaris, ja que no saps d'una setmana a una altra quin horari exactament vas a tindre, ja que també és un horari molt flexible, sempre si parles, si vols un dia lliure, sempre se pot solucionar, però mai saps amb certesa quin serà el teu horari, i això no era un aspecte que a mi m'ha paregut molt fantàstic, ja que pareixia un poc, ja que et donen molta responsabilitat molt ràpid, i de vegades estava jo sola un diumenge, que és com el dia que menys gent hi ha a l'hotel, i sempre jo tenia caps de setmana, per exemple, i pareixia com que els interns ens deixaven el fin de setmana sempre a treballar perquè era més fàcil, etc. Per tant, els horaris per a mi van ser una cosa un poc ambigua, però no deixa de ser positiu, ja que, si ho preguntaves, la gent amb la que es tracta a l'hotel sempre m'han tractat amb moltíssima amabilitat, i sempre que hi ha algun problema, sempre que he parlat amb ells, m'han ajudat d'una forma molt, molt bona. I bé, per mi ha sigut una experiència, com deia abans, molt enriquidora per aquest aspecte, i també perquè la gent amb la que treballava i amb la que al fi i al cap convivia a la casa era gent molt simpàtica, i no sé si he tingut jo la sort de poder tindre també amistats i un dia a dia tan afable, per dir-ho d'alguna forma. I si estàs veient aquest vídeo i has aguantat fins al minut 4 i pico, et vull animar a que prengues part a aquest programa, ja que l'experiència que t'emportes sempre és positiva, i vulguis que no, és com ficar un peu ja fora a com és el treball a un país que no és el teu, com és la gent, com et tractaran, etc. Per tant, molta sort i gràcies per veure aquest vídeo. Espero que t'hagi ajudat.